El Consell d'Alcaldies també ha tractat diversos temes relacionats amb l'educació i ha comptat amb la presència del director dels Serveis Territorials d'Educació del Maresme i el Vallès Oriental. Han parlat de la recent creació del Consell de l'FP del Vallès Oriental, una eina com les que ja existeixen a Granollers i Mollet, que sorgeix arran de la gran demanda de formació d'aquest tipus que s'ha detectat en l'últim curs i que ha de servir per estudiar una oferta conjunta d'estudis que doni resposta a les necessitats del territori, tant pel que fa a la demanda de les famílies com a la del teixit productiu. L'alta demanda es produeix entre l'alumnat de cicles de grau mitjà. Al grau superior, segons el director territorial, al Vallès Oriental, encara hi ha unes 100 places lliures i més de 400 places per a batxillerat. El departament escoltarà les necessitats de les empreses i dels ajuntaments, però apunten que s'ha de fer amb criteri de complementarietat dels estudis. Individualment, un ajuntament pot voler un cicle formatiu i el que s'ha de fer és estudiar aquesta proposta en quin ajuntament o en quin lloc és més adequat de tenir-lo, també tenint en compte el teixit empresarial. És a dir, el primer que podríem demanar als ajuntaments és que tinguin teixit empresarial per tal de poder fer uns cicles en el qual garantíssim el 100% d'ocupació del nostre alumnat. Si un ajuntament demana un cicle però que falla alguna d'aquestes potes, doncs s'ha d'estudiar de que sigui un cicle més adequat o en tot cas ubicar-lo en un lloc on el factor transport no sigui decisiu, per exemple, doncs, a prop dels transports públics o dels serveis que hi hagi.